Molt bones. Benvinguts a Suc de Pinya, el programa de Canal Marrec. Avui ens hem centrat en l'equip sanitari. Tenim en Suso, tenim a la Marta i tenim en Rubi. Tres dels components que formen l'equip sanitari. Bona tarda a tots tres. Hola. Bona tarda. Bueno, equip sanitari. Aquell treball que sempre es fa a l'ombra, que no mai es veu a les diades, no només a les diades, sinó en qüestió de prevencions. No sé, d'on provenen els membres integrants de tot l'equip? Home, podríem dir que abans que res tots som castellers, vam venir a Marrec perquè ens agradava fer castells, i aquí van coincidir doncs, una sèrie de sanitaris que, a més, els agradava fer castells. I davant la necessitat de que hi hagués un equip sanitari, doncs mira, vam començar a parlar-ne. Una recol·lecta. I vam començar a juntar. És algo així, eh? Una recol·lecta. I hem anat creixent. A mesura que s'ha anat incorporant gent. Hi ha de diversos sectors. Tenim, tant tenim infermers, com tenim fisioterapeutes, tenim metges, tenim tècnics sanitaris, que jo crec que són peces que si totes les anem encaixant, al final podem arribar a tocar moltes branques. Tenim llevadora. Resident. Que vulguis o no, l'unir-nos tots, doncs, fins a on podria arribar la professió d'un o abarca l'altre, i vulguis o no, a nivell sanitari crec que tenim un cupo bastant complet, que podríem abarcar en cas d'algun accident, que no ho voldríem, no? Tot, podríem arribar tot, a tot arreu. Clar, dius, un equip sanitari. Però clar, si a plaça tenim ambulàncies, si tenim una assegurança que ens cobreix, evidentment que ningú vol fer servir ambulàncies, però clar, dius, per què? El per què existeix aquest equip sanitari? O sigui, el que està clar és que l'ideal seria que nosaltres no tinguéssim gens de feina. Home, això seria fantàstic. Això seria estupendo. Quedar-nos sense feina seria el nostre somni. Llavors, el tema està, sí que és cert que hi ha unes ambulàncies i que hi ha una assegurança, però moltes vegades, clar, quan hi ha una caiguda, i més quan ara que estem començant a jugar, ja depèn de quins castells, moltes vegades, clar, doncs, si hi ha una caiguda, sol rebre bastanta gent. Al final tot acaben siguent cops i patacades i poca cosa més. Llavors l'avantatge que tenim nosaltres és que tenim molta gent que pot fer un triatge, per dir-ho d'alguna manera, i fer com un filtre abans d'arribar a l'ambulància, i que l'ambulància realment, doncs, si hi ha alguna cosa una miqueta més greu o una sospita d'alguna cosa una miqueta més greu, doncs llavors aquest, doncs, que se n'encarregui els tècnics de l'ambulància, que se n'encarregui metge, i si s'ha de traslladar es trasllada. Però que la immensa majoria de caigudes que hi han hagut i de majoria de castellers que reben són cops patacades que moltes vegades, doncs, amb una miqueta de gel, una miqueta d'escalfor, una miqueta de massatge, una miqueta d'estiraments, pot solucionar la papaleta i alleugerir la diada. Perquè si ho hagués de fer-ho tot l'ambulància, el problema és que llavors se podria allargar molt. De fet, des que hi ha equip sanitari, i això és una dada, no per fardar, sinó que és així, dos cops no s'ha aturat l'actuació castellera gràcies a l'equip sanitari. Vull dir que el dispositiu d'ambulàncies estava desbordat, perquè t'acaba un castell d'aquests grans i tens 20, 30, 40 persones que s'han d'atendre alhora, les ambulàncies han de marxar, decidim si s'ha de derivar gent o no, es decideix que s'ha de derivar gent i la plaça es queda sense efectius. I si no és per l'equip sanitari, s'ha de parar l'actuació. Clar, perquè l'equip sanitari, vosaltres sou tres, però hi ha molta més gent darrere. Sí, sí. Ara mateix som quasi una quinzena. Una quinzena, sí, som més d'una dotzena. Jo crec que la dada més important, referent amb el que està dient en Suso, és plaça del Vi com a referent que tenim nosaltres. Jo crec que plaça del Vi podria considerar-se una actuació gran, a nivell casteller, tant a nivell de Minyons, els castells que porten Minyons i el nivell que porta Capgrossos i el nivell que portem nosaltres, sí que som colles a nivells diferents, però que totes portem els nostres màxims. I és una diada superimportant, on es veuen caigudes, per mala sort, però se'n veuen, i en aquests anys és que no s'ha parat aquesta actuació, no seria com un comparatiu amb poder alguna actuació més del sud, però són actuacions que és que no es paren, perquè tenim un desplegament molt gran a dintre l'Ajuntament, on allà estem tots treballant al 100%, i gràcies a això no s'ha de traslladar ningú, no s'ha de fer tot això, perquè ho aconseguim fer-ho tot, és que allà dintre podem dir que hem arribat a fer de tot. Virgaries. Sí, home, és important. Vull dir, dintre l'Ajuntament s'ha arribat a cosir gent, a fer punts. Vull dir, els castells no són una qüestió dramàtica, ni els accidents, per sort, les caigudes són l'excepció de la norma, però, bueno, de tant en tant cau un castell. Hi ha caigudes. I, mira, dintre de l'Ajuntament hem vist cosir, hem vist, bueno, s'han fet coses importants.
Marrecs, juntament amb Lleida i Sabadell, som pioners en establir el protocol d'actuació. Com funciona? Clar, com ho expliquem a gent, per exemple, com jo, que jo vaig a fer castells i jo són coses que no hi penso. Som pioners en tenir un protocol sanitari, com a colla castellera. I això és gràcies a que en Dani Castillo, en Dani Batea, que és membre fundador de l'equip sanitari de Marrecs, és marrec, és l'actual director mèdic i científic de la coordinadora de colles castelleres des de fa una pila d'anys, i és metge. I metge vol dir protocol. I els metges volen tenir protocol, i està tot protocolitzat. Llavors, l'actuació castellera, l'actuació sanitària dintre de la plaça, hi ha un protocol. El funcionament, vull dir... I amb això som pioners. Ho tenim Marrecs, ho tenim tot ben seccionat, ho tenim tot... Per exemple, en cas de caiguda, sempre hem de saber que el primer que s'ha de fer és dirigir-se a una persona de l'equip sanitari, que el més probable és que aquesta persona ja hi sigui. Abans que tu el necessitis, nosaltres segurament ja estarem allà. I en cas de caiguda, el que nosaltres fem és primer una petita valoració, és el que comentàvem abans, fem aquest triatge, no? I a partir d'aquest triatge decidim, el podem assolir nosaltres, és una lesió que nosaltres a nivell sanitari podríem assolir. Si decidim que sí, ja estem a la nostra zona amb el nostre material i la solucionem. I una prioritat, és a dir, perquè podem assumir diferents tipus de pacients, per dir-ho d'alguna manera, lesions, però clar, llavors el que també fas és prioritzar. Vull dir, no és el mateix un que li fa una miqueta de mal al dit que un altre que li fan mal les lumbars i dius, ostres, doncs depèn de què, no? Llavors prioritzes i ja està. La gent ha de saber, i crec que ja saben, que el que fem és un triatge com saber d'urgències. Primer s'atén el més greu i el que no és tan greu s'ha d'esperar. Això ja ho valora cada component segons els hi va arribant, els hi va arribar la gent. El que sí que és important, penso, és recalcar el que ha dit la Marta, de que sí que és interessant que si hi ha algú que no és de l'equip sanitari o no té coneixements sanitaris, que no faci una actuació amb una persona que hagi patit una patacada sense que hi hagi un dels membres de l'equip sanitari present. Mira, per exemple, per posar com una petita comparativa, fa res, aquesta setmana, en el món del futbol, hi ha hagut una lesió, val? I ha semblat com que tots els seus companys li haguessin pogut arribar a salvar la vida, i és tot el contrari. Vull dir, els que som sanitaris sabem que el que van fer aquella gent, que ho feien amb tota la seva bona fe d'ajudar, li podien haver perjudicat moltíssim. Llavors, nosaltres sabem que tothom té moltes ganes d'ajudar, i més quan veus un teu company que està lesionat. Però nosaltres necessitem actuar... I sobretot si és canalla, també. Exacte. Sí, nosaltres necessitem actuar i saber quines peces es poden tocar i quines no, perquè a vegades, volent solucionar, pots empitjorar molt més una lesió. A més, ara, segons el protocol de la coordinadora, els sanitaris esteu més vistos amb el sentit que us han posat uns braçalets. Sí, exactament. Que es demana que anem identificats. Nosaltres al principi érem una mica reacis a anar identificats, però amb la dinàmica de les actuacions hem vist que és millor que anem identificats. Molt necessari. Més que res perquè també quan arribes amb una actuació el primer que fem és posar-nos en contacte amb l'equip sanitari que hi hagi a plaça, amb les ambulàncies, si hi ha ambulància medicalitzada, etc. I clar, llavors, és moltes vegades és més una qüestió de facilitar la coordinació amb la gent que és externa a la colla que per nosaltres. Vull dir, entre nosaltres més o menys ja ens coneixem. Qui més qui menys, tothom a la colla sap qui som els membres de l'equip sanitari. Però clar, vull dir, això, quan actues amb gent que és de fora de la colla, és un bon què el fet d'anar identificat. També pel públic, moltes vegades, gent que ve a veure l'actuació, que es posa la pinya i tot, has de saber anar allà i quatre nocions, el rellotge, anell, baixa el cap i dona pit, ja està. Perquè són aquestes coses que poder el fet d'anar identificat, doncs saps a qui t'has de dirigir, no? I a qui poder... I tens un punt de referència en cas de caiguda. Sí, sí. Bueno, si bé hi ha molta feina feta en aquest sentit del protocol i de tenir un seguiment en cas de caiguda de les persones lesionades, també hi ha algun tipus de prevenció de lesions? S'està fent alguna cosa en quant a... Bueno, quines línies són treballs, les línies a realitzar, perdó, en quant a la línia de prevenció de bueno, en casteller sobretot és lesions d'esquena, cervicals, que és on també es patim. Hi ha algun tipus de... S'està fent algun tipus de protocol, per dir-ho així? Estem en dansa. Encara no s'ha acabat de... Encara ho està per fer. Sí que és veritat que, bueno, o sigui, cal separar diferents elements de seguretat. Hi ha, diguéssim, tot el que és elements passius, com el que és la xarxa, el terra atenuant, que, per exemple, a l'hora de fer castells nets,
realment els terres atenuants són un gran què, perquè realment carregava moltíssim fer castells nets amb un terra dur, el turmell sobretot, etc. Llavors hi ha tipus d'elements d'aquests de seguretat passiva. Llavors ara el que volem mirar és de, també de desenvolupar una miqueta una taula d'exercicis, per dir-ho d'alguna manera, d'estiraments, una miqueta de que cadascú prengui consciència de que d'esquena només en tenim una i qui se l'ha de cuidar és una miqueta un mateix. Sí, però en aquest sentit és molt raro veure castellers fent estiraments. Sí. A part de la canalla. A part de la canalla, que tenen la seva cançoneta i tot, que sí. És molt maca. Sí. Sí. Sí, que ens enriquem molt, però realment és bàsic i fonamental, i no ho fem. És ideal. Com sempre vosaltres, jo m'acosta molt estirar, ni quan sí, feia esport estirava. Sí, sí. Som els primers, som els primers de no fer-ho gaire. Però sí que és veritat que hauríem de mirar, o, bueno, això, no? O sigui, estem mirant de, això, de crear una miqueta, això, una mini rutina d'escalfament prèvia a fer castells. El que passa és, clar, com que la idiosincràsia dels castells és molt complicada, no? O sigui, la musculatura que treballes fent castells no és la mateixa que treballes si te'n vas a córrer 5 minuts per aquí. Llavors, però bueno, una miqueta d'escalfament general no estaria mai de més, fer unes columnes per fer una miqueta de pes progressiu, etc. I això. I llavors el que també és molt interessant és això, és cuidar-se l'esquena en quant a estiraments, sobretot, algú postural, però que això normalment ja queda algo fora de l'horari d'assaig, no? I que quasi l'ideal és fer-ho a casa o després. Vull dir, això, la gràcia d'això seria que cadascú pot trobar el seu moment. Vull dir, si tu te va bé fer-ho els matins, perquè doncs ho fas els matins, independentment de quina hora sigui l'assaig i d'allò. Simplement una qüestió de mantenir l'esquena i de, bueno, a l'esquena i tota la resta del cos una miqueta pues, amb sí, condicions d'elasticitat. També és complicat quan tens un grup tan nombrós de persones en un lloc tancat. És difícil. No, i més ara també penso que hi ha un tema molt important, que és el tema de les soques antigues. Nosaltres som una colla que ja portem diverses temporades fent folres i cada vegada en farem més, suposo, i espero, i s'està recuperant el tema de la soca antiga. Que és una cosa a nivell que de protecció i a nivell de... Sí, això ho va començar Sant, si no... Exacte. Correcte. I Marrecs aquest any volem em sembla que Capgrossos també ho està fent, ha començat sí. A fer-ho, i Marrecs em sembla ens que... Ens estem plantejant... A més, aquí estem ben coberts perquè l'actual cap de pinyes és l'Anna Pla, que és de l'equip sanitari, i ja sé que ha anat a xerrades de Sants per, bueno, per veure sí, com sí. Està el tema de soques antigues i per implantar-ho aquí. Quan a nivell de colla, nosaltres també, com a nivell preventiu, sempre cada any al món castellers hi ha les jornades de seguretat i sempre hi assistim. I de fet, no, les últimes les vam fer. Sí, les vam fer. Les vam fer aquí. Llavors, a partir de tot el que aprenem en aquestes jornades, mirem també de, normalment, un cop a l'any, també un dia a l'assaig, el que fem és una explicació a nivell de la colla, de res, recordar les coses bàsiques que tots sabem, perquè de fet tot casteller les sap, però a vegades si te les recorden, no, doncs intentes aplicar-les més sovint. De tenir-ho tan a mà que no ho fas. Clar, en prens més consciència, no? Si allò, si t'ho van recordant, en prens com més consciència i bueno, sempre és més fàcil posar-s'hi. Equip sanitari és un grup molt nombrós i clar, això com ho gestiona? Aquest equip? Com podem. Doncs mira, clar, som més gent... Tenim, ara ens fan comptant, 7 infermeres, 3 fisios, 3 o 4 tècnics, dos, un parell de metges, metge i metgessa. I bueno, doncs, Déu-n'hi-do, eh? Sí, tenim, bueno, és que podíem muntar un hospital a la campanya. Bueno, no, potser... Jo me n'enrida, que tenim llevadora, me n'enric carinyosament, però és que jo vull recordar, que sempre explico el mateix rotllo, de que van... No pots explicar, ningú t'escolta. Van tenir com es diu? Una partera. Van tenir una marreca lateral embarassada que va trencar aigües 5 minuts abans d'entrar amb una pinya, fent de lateral. Que això no era secret. No caldria entrar a la pinya tan embarassada, però bueno, que si algú ho fa, tenim llevadora. Vull dir, estem coberts. Estem preparats per quan per qualsevol eventualitat. Funcionem, en Sussos, el cap de l'equip sanitari, llavors ell és el que ens organitza actual, una miqueta. Actual, de fa dues temporades. Llavors nosaltres ens dividim com una miqueta per subgrups, hi ha una certa gent que se n'encarrega doncs, de la farmaciola, l'actuació, sempre portem la nostra farmaciola, a part d'utilitzar el que pugui portar l'ambulància, doncs hi ha aquesta gent que se n'encarrega de la revisió de la farmaciola, de que hi hagi tot material, de què s'ha d'adquirir, després hi ha un altre grup de gent que porta tot el que és els partes mèdics amb les assegurances, no? Que és la coordinadora, s'han d'entrar, les lesions, tot això,
un altre grup de gent que se n'encarrega d'aquests elements passius de seguretat que comentava en Rugby, no? De la xarxa, de cascos, del terra atenuant, d'aquest manteniment. Principalment les subcomissions que tenim són aquestes. I recordar un altre cop que el director mèdic i científic de la coordinadora de Cavallers Castelleres és un marrec de l'equip sanitari en excedència, però bueno... També tenim aquí molt a dir. Bueno, doncs esperem que aquest any, no, aquesta temporada, no hagueu de treballar. Esperem. Això és ideal. Nosaltres hauríem de cobrar per no treballar. Això seria ideal. Això seria estupendo. Que vol dir que la feina l'estem fent. La feina s'està fent al local. El que passa és que, bueno, a plaça sabem que moltes vegades juguen altres factors. La plaça, els nervis, els castells, vull dir, una miqueta tot. Suso, Marta, Rubí, gràcies per estar avui amb nosaltres. A vosaltres. Ha sigut un plaer poder parlar d'aquesta secció que moltes vegades esteu aquí a l'ombra i només us recordem de vosaltres en el moment de caigudes. De caure. I, bueno, a veure si això de la prevenció que estem parlant doncs, pot arribar a port i pot ajudar també a tothom. Bueno, nosaltres ho deixem aquí per avui amb l'equip sanitari. Una vegada més, donar, com sempre, l'agraïment a en Bigotis, Rusto, Pau Galla, en Lluc. Hi ha molta gent més de Canal Marrec que ja és al darrere, que estem treballant per poder oferir-vos aquests programes. Agrair també, com no, als patrocinadors Cub Telecomunicacions i Ginser per l'ajuda tecnològica i el cop de mà que ens fan molt important perquè nosaltres puguem arribar on estem arribant. I els col·laboradors, Xerigots, Construccions i Reformes Congos, ja podeu menjar. I JR Disseny, que són companys i empreses que ens ajuden perquè puguem arribar. Us recordem també que ens ho podeu seguir @canalmarrec, @marrecs, a Facebook i a Instagram, i en allà podreu trobar també les diades que fem per streaming per poder oferir-vos totes les diades que fa Marrecs allà on te va. Moltes gràcies i fins a la propera. Thank you.